a tothom. Un cop més, un any més, repetim aquí a Capafonts la colla de sardanes de la Lira del Vendrell i la cobla, la principal de Tarragona. És un plaer per nosaltres poder tornar a estar aquí i compartir amb tots vosaltres aquesta ballada de sardanes. Encara que nosaltres siguem una colla de sardanes, realment el que volem és que balleu entre nosaltres, que vingueu, que ens obrim, que participeu. Si no sabeu ballar sardanes, ens ho dieu, jo sé un curset accelerat en un momentet. O sigui que aquí es tracta de que tots gaudim de la nostra dansa. Doncs ara sí, quan la cobla, la principal de Tarragona, estigui a punt, del mestre Conrad Saló, comencem amb la sardana Sol de Banyuls. Mira què fa. Sí.
Esteu gravant? Acabeu d'arribar, benvinguts sieu. Seguim amb la ballada que aquest any ens acompanya, com l'any passat, la Cobla La Principal de Tarragona. Ara ho faran amb una sardana del Marcel Artiaga, una sardana que porta per títol Quina paciència. Doncs quan la Cobla La Principal de Tarragona estigui a punt, endavant!
A fi d'aconseguir una miqueta més de plaça, la copla se'ns ha col·locat a la punta, d'aquesta manera tindrem més espai per poder ballar. Tal com he dit al començament, com que ha anat arribant gent, us ho repeteixo, si voleu ballar, o sigui, poseu-vos amb nosaltres compartim la ballada amb tots vosaltres, no hi ha cap problema. I si hi ha algú que em vol aprendre i vol que li fem un curset accelerat, que vagi amb algun d'aquests vestits tots estampats o de la camisa blava i us ensenyarem a ballar sardanes, O sigui que el que vulgueu estem a la vostra disposició. Tot seguit, ara del mestre Jordi Paulí,
la copla, la principal de Tarragona, ens tocarà Blanca Espurna. Doncs quan la copla ja estigui a punt i vulgui començar, Blanca Espurna d'en Jordi Paulí.
Bé, ara farem una miqueta... Us ensenyarem una miqueta el que sabem fer. La colla de la Líria som una colla que estem al Campionat de Catalunya, competim amb els sèniors de més de 60 i seguint la tònica que hem portat aquí a Capafonts de que tothom ha de ballar, farem un galop perquè veieu la presentació d'una colla com es fa i després ballarem 2 curts i 2 llargs de lluïment. Un cop hagin passat els 2 curts i els 2 llargs, nosaltres ens obrim i el que volem és que vingueu a ballar amb nosaltres, que compartim la nostra dansa. Llavors, doncs ara, quan la copla estigui a punt, començarà el galop d'entrada, ens situarem i farem 2 curts i 2 llargs d'exhibició de la sardana d'en René Picamal a la Feli. Esperem un momentet perquè m'he de col·locar i engeguem tot això.
Sí, més de gent, Som minuts gravant. Aquest tio que diu, Clima Sagor, Pati! Sembla que diu, Clima Sagor, Pati! Sembla xino. Els adults. Sí, però Nosaltres ens aixecarem cap a les 8 ja. jo avui em fico una alarma a la mateixa hora que vaig haver de despertar-me quan vaig anar a Cantània. Vinga, que tot això aquest any és un èxit, eh? És un plaer veure aquesta plaça tan plena de vilatans i de gent vinguda d'arreu. Hi ha gent de Reus, gent de Torredembarra, gent del Vendrell, gent del Garraf, i esclar, la majoria són d'aquí cap a fons, però és tot un plaer retrobar-nos, de veure'ns aquí i poder-ho compartir amb tots vosaltres. Ara, doncs, del mestre Josep Saderra, la Cobla, la Principal de Tarragona, ens interpretarà els Avis Nin. Doncs quan la Cobla estigui a punt, endavant! Els avis Nin. És de mi abuela, comences les cançons així. Con mi
Esta setmana. ¿Este el Parlamento está veient? Sí. Joel, Què? hem de decorar el terreno de casa. Sí, Albert, posadito. A sopar i a dormir. A dins de l'església. Ara dit adéu. Posa que és en l'idioma sardanès. Estàs bé? No. Vine aquí. Te vols estar ahí? Acabem això. Nosaltres abans estàvem sentats. Ha venido tanta gente que me Vinga, que ara us explicaré una miqueta d'història de la sardana. La sardana que ballarem a continuació és la sardana que antigament es ballava, la que es ballava feia 150 anys. Per tant, és diferent a el que estàvem fent ara. Per tant, tant si en sabeu com si no en sabeu, us convidem a entrar amb nosaltres, que us en ensenyarem. Ho agafareu de seguida. Què passa amb aquesta sardana amb diferent amb la que ballem ara, amb la que ballem normalment? La que ballem ara la ballem rectes, de frente i de puntetes. Aquesta sardana es balla pla i de costat. És una sardana molt més curta que les sardanes actuals. Aquesta sardana que ballarem ara es diu els de la capa negra. I no és casualitat que porti aquest nom. Porta aquest nom perquè fa referència a les capes que portaren els capellans temps enrere. Les sardanes es van començar a ballar a les esglésies i als castells. Llavors, d'aquí els de la capa negra. El que va passar a les esglésies va ser que hi havia molt de soroll amb les sardanes. Qui la ballava a les esglésies eren els menestrals, els farmacèutics, els metges, la gent de bé, diguem, d'aquell temps, i al poble no li deixaven ballar. Llavors això passava que dintre de les esglésies hi haguessin esbralles i esbralles molt fortes. Llavors l'església va decidir treure les sardanes de l'església i portar-les cap al carrer. I llavors, això seria una altra història per un altre dia, un cop va sortir aquesta sardana al carrer, llavors entra la figura d'en Pep Ventura, que de la sardana curta en va fer la sardana llarga, que és la que avui dia ballem. Però ara
perquè en tingueu un tastet, ballarem la sardana curta, i ja us dic, no us faci vergonya si no en sabeu, col·loqueu-se entremig de nosaltres, si hem de trencar parelles perquè quedeu entremig perquè us guiem, trenqueu parelles, és igual. El que sí intentarem és ballar-la tots plegats, ja veureu que és una sardana molt divertida i molt curta. Doncs ara ens col·locarem, us convidem a venir-vos a posar i us explicarem una miqueta com va. Vinga, aviam si ens divertim tots plegats. 2, 1, 2, 1, 2, ho trobem? A la de 3, 1, 2 i 3, va. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Perfecte, són els curts, ho hem agafat ràpid, molt bé, ja ho tenim. Llavors, què farem per situar? No hi entrarem a través d'un contrapunt amb un contrapunt, sinó que hi entrarem directe. I llavors també, si toca a la dreta, amb la dreta serà un, dos, i llarg. I 1, 2, 3 i 4. I 1, 2, 3 i 4. Ho provem? És caminar, és caminar. Llargs amb la dreta. 1, 2, llargs amb la dreta. 1, 2 i 3. I 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i farem. I això ho il·luminarem la mar de Déu. Ja veureu el que ara començarem el curs amb la copla, quan comenci el flabiol, curs amb la dreta. Ja us anem avisant per fer els canvis. Copla quan vulgueu. Que la tieta estaba ya en las semanas.
Bé, esperem que us hàgiu divertit, que hàgiu après una cosa nova i bueno, això és la sardana que es ballava fa uns 150 anys aproximadament. Ara, de l'Antoni Carceller... Bé, un segon, sisplau. Ens acompanya la magnífica cobla, la principal de Tarragona. Una cobla de les nostres contrades que és un plaer quan ens la trobem arreu dels pobles i ciutats del nostre país. Us fem la presentació de la cobla perquè conegueu una miqueta els músics. Al Flabiol hi tenim en Joan Carles. A les tibles, el Jordi i el Felip. Tenores, Rafel i Emi. Trompetes, el Quim i el Joan. El trombó, el Francesc. Fiscorns, Joan Maria i Javi. I el contrabaix, el Jordan. Amb tots nosaltres, la cobla, la principal de Tarragona. Bé, doncs ara de l'Antoni Carceller, la sardana és la Moreneta, un títol prou... que ho diu tot, no? Bé, doncs quan estigui a punt la cobla és la Moreneta d'Antoni Carceller.
passat el mal. S'ha acabat aquest ball i hem de posar. Se m'ha tornat a Què passa? Vinga, acabem d'aprofitar aquestes dues sardanes que ens queden. La veritat que nosaltres estem molt contents de poder-ho compartir amb vosaltres i sobretot de veure tots els que ens heu volgut acompanyar. De veritat que portar les sardanes aquí dalt és un plaer i és un goig, de veritat, veure una plaça plena i sobretot veure-us ballar i les ganes que en teniu. Us felicitem i us agraïm que compteu amb nosaltres. Ara la cobla del Josep Capell ens interpretarà una sardana que porta per títol Ara saltem. Doncs Principal de Tarragona, quan estigueu a punt, vinga, ara saltem.
Ara sí que us tornem a necessitar tots a fer una bona rotllana. Arribat al final, tot comença i tot s'acaba, no?
Doncs ara ho farem amb una sardana del Tomàs Gil i Membrano. Una de les sardanes icòniques d'aquest compositor. És un compositor molt prolífic que en té moltíssimes de sardanes, però aquesta és la sardana de les sardanes del mestre Tomàs Gil i Membrano. I espero que us agradi, és una melodia molt agradable, és una sardana molt maca d'escoltar i de ballar. Quan la copla estigui a punt, del mestre Tomàs Gil, La flama del Canigó.
Podem fer el mitjà? Això li compartim més que una plaça és la nostra vida. Gràcies! Gràcies als veïns! Bueno, els veïns molt bé. I molt bé. Ara us comentaré una cosa així de la meva vida, ja que estem aquí en família i ens coneixem tots. I que suposo que d'això... Bueno, allò que dius... Sabeu aquells moments que la vida et fot una hòstia que dius me cago en Déu, no pot anar res pitjor? Que, bueno, a vegades passa, no? Dius, hòstia, ara me cago en Déu, trobem aquesta moment de... No, clar, també és allò que no pot anar res a pitjor, però com que no pot anar res a pitjor és el moment de començar a emprendre el vol, trobar-te, recuperar objectius, identificar-te, recuperar aquell qui eres, recuperar els teus somnis i tornar a lluitar per, al final, per recuperar la identitat, els somnis, objectius i projectes, no? Bé, doncs aquesta cançó la vaig fer precisament en aquell moment, i en aquell moment que estaves tan baix que dius hòstia, qui collons soc jo? Què somiava quan era petit? I bé, tracta una mica d'això, no? Es diu el nen astronauta, no pas perquè jo volgués ser-ho, sinó perquè més aviat doncs perquè és un somni que recurrent tenen els nens, és un somni que al final acaba sent una flipada, no? Però és quan deixem de flipar-nos que perdem tot això que ens fa ser feliços. O sigui que, hòstia, sisplau, flipem-nos una mica, va. Quan de petits jugàvem a ser grans, eren hora aquells somriures ben decidit, tu sempre escollies la finestra de l'aventura. Ara ja has crescut i has anat abandonant tots aquells somnis perquè eren massa estranys. Sents la nit cau a trossos dintre teu i quan el veig pregunto on és aquell nen. La foscor el torna a capficar, camina però no adreça en quin moment algú et va fer triar aquell camí que semblava una drecera. Es gira i mira els passos que ha marcat, tot ho ha esborrat, la pols d'una tempesta, esforç inútil, nàufrag desorientat. Aquell gloriós passat és una dura erma. N'està ben fart, s'ha cansat de mirar a terra, aixeca els ulls i senyala una carena i mira el cim, el més alt de la serra. Potser era dalt i el perquè de l'existència. Ja des del cel, estrats sincers desperten darrere la claror que tant tot ho enlluerna. Veu una llum més enllà de la pluja que el portarà més lluny d'aquesta lluna. Més lluny d'aquesta lluna. De cop un crit i busquen la drecera per fer brillar els seus ulls la claror de les estrelles. I us sent a prop, batega l'esperança
i matant el seu pit aquell que tant li parla. Sembla difícil, però cada dia s'alça més fort que els que l'acompanyen. Canta amb el cor, se sent com la tenora, ha perdut la por, tot ho enamora. S'emprèn el vol, mira com s'alça, dansant entre els estels, fins girar la galàxia. Se sent ben lluny, ja no vol tornar enrere en aquell antic forat i plantar una olivera. Mirada en l'aire per lluitar en la immensitat. Quin nen que havia sigut, mai més tornarà a caure. Mai més tornarà a caure. Mai més tornarà a caure. Gràcies, família.
Mira, mira. Es la hostia, ¿eh? No esquena. Oh! Ara, ara. Molt bé!
direm unes paraules. Bueno, jo, que soc el cap de colla, pues, encara amb el cor ben ple volem dedicar unes paraules a totes les colles especials que ens heu acompanyat en un dia tan històric i emocionant per al nostre poble. Gràcies al Bou de Reus, que amb la seva empenta i la seva festa ha omplert els carrers de Capafonts d'alegria, ritme i molta gresca. La vostra presència ha fet d'aquesta primera trobada una diada memorable, plena de vida, cultura i germanor. Però no ens podem oblidar del que tenim a Capafonts. El nostre estimadíssim Fontí, que enguany fa 10 anys, 10 anys de balls i de gresca. El Fontí no és només un cap gros, és un símbol del nostre poble, de la nostra gent, del que som i del que estimem. I aquest aniversari l'hem celebrat com cal, amb música, festa i amistat. Però també volem obrir una finestra cap a dins. Darrere d'aquesta colla hi ha molt més del que es veu. Cada assaig, cada ball, cada sortida són instants carregats d'emoció, esforç i il·lusió. Geganters que venen a assajar una estona i després marxen al poliesportiu i adults que sense fer soroll ho fan tot possible. Un exemple, el Fontí Pinxo. Mentre sonen grelles i timbals, hi ha qui des de ben d'hora ja està preparant més de 200 hamburgueses o 200 frankfurts. Si elles es cancinen la planxa, cuinen durant més d'una hora i recullen i somriuen cansats però feliços. També són gegants. Per tot això, gràcies a cada colla, a cada músic, a cada voluntari, a cada veí i a cada infant. Aquesta trobada ha estat el primer pas i no serà l'últim. Capafonts batega fort i els seus gegants també. Ens veiem a la propera. Perfecte. Bé, bon vespre i benvinguts capafontines, capafontins, veïns, veïnes, amics i visitants. Ja hi tornem a ser, caram, un altre any. Cada cop em passa més de pressa l'any i arriba el dia que tots ens trobem aquí amb aquestes cales del carrer Major. I això vol dir una cosa, vol dir que comença la festa major. Avui ens trobem aquí gent de totes les edats, gent de dretes, gent d'esquerres, gent del Barça, gent del Madrid, segur que també n'hi ha alguns de l'Espanyol. Gent rossa, gent morena, alts, baixos, alguns amb poc pèl, com jo. Gent que defensa el parc natural, gent que n'està en contra, tema força polèmic aquest any. Gent que li agrada la gespa de la piscina i gent que no li agrada. Per cert, molt millorable, però mai podem tenir tothom. Gent que ha patit amb les obres dels carrers que no s'acabaven mai, però que al final crec que el resultat ha valgut la pena. Gent que aquests dies han anat voluntàriament a la Riera a netejar i que de ben segur s'estimen tot l'entorn natural i privilegiat que tenim a Capafonts. També sempre m'agrada recordar els que ja no hi són i trobem a faltar amb aquestes escales. Bé, doncs malgrat aquestes diferències, aquests dies estem tots junts i gaudirem d'aquestes festes, amb molta il·lusió, respectes i ganes de passar-ho bé tots plegats. Uns dies de retrobament, de gresca, de tradició i de molta feina compartida. Per què? Permeteu que ho digui ben clar. Fer possible tot això i fer rodar aquest engranatge que fa funcionar aquest poble durant tot l'any no és gens fàcil. Són moltes hores invertides, reunions fins tard, arribant tots sovint tard a casa, llistes de tasques, idees i realitats que no s'acaben mai. Molts mals de cap de veure com la burocràcia cada cop és més feixuga i més lenta. I que per tant, tot, sí tot, s'endarrereix molt i de vegades et desanima. Darrere de cada activitat, cada detall, cada cartell hi ha persones que amb voluntat, paciència i una mica de bogeria ho fan possible. Per això vull agrair de tot cor la dedicació dels regidors i regidora i treballadores de l'Ajuntament, que també fem de tècnics de so, portadors de taules i cadires, il·luminadors improvisats, solucionadors de crisis d'última hora, vigilants d'obres, de seguretat, temes econòmics, pressupostos, contractacions, procediments, ajustos, ciberseguretat, Déu-n'hi-do, no? Tot això, però, amb ganes i paciència i molt de cafè.
sigui a les 6 del matí com a les 12 de la nit, i sempre amb un somriure. També gràcies a vosaltres, veïnes i veïns, per la vostra paciència, la vostra empenta, les ganes de fer possible, el sentiment de comunitat, i aquí m'agradaria donar les gràcies als veïns que han guarnit aquests carrers, no? I que han recuperat una tradició que antigament es feia en tots els carrers del poble. I jo convido que tots els veïns que us animeu a guarnir els carrers i que l'any que ve els veiem tots ben guarnits. No? De fet, no sé si ho heu notat, però avui hi ha una mica de màgia a l'ambient. Una cosa especial, una energia diferent. I no us puc dir massa més. Només us demano que obriu bé els ulls, pareu bé les orelles i deixeu-vos sorprendre. Perquè a Capafonts tot és possible. Perquè a Capafonts tot comença amb un somriure. I ara us demano un instant de silenci, perquè sento alguna cosa que s'acosta, una presència coneguda i molt estimada. Sí, amics i amigues, des de l'ànima del poble, des del record, la festa i la imaginació, aquest vespre, però només aquest vespre, ha decidit parlar. Rebem com cal el nostre convidat més gran, el més estimat, capafontines i capafontins, amb tots vosaltres, el pregoner màgic d'enguany és... el Fontí! Molt bé, senyor Fontí, Moltes gràcies per haver decidit parlar avui, Vol dir unes paraules, no? Em sembla que sí, no? Vol dir unes paraules al senyor Fontí? Sí. Un, dos, provant. Un, dos. En fi, bona tarda, capafontins i capafontines. Soc el Fontí. Bé, ja em coneixeu totes i tots, oi? Però avui estic molt content i molt orgullós. Perquè resulta que... Atenció! Avui sóc el pregoner d'aquest poble! Un aplaudiment, sisplau! Bravo! I com molts ja ho sabeu, i si no tranquils, que ara us ho explico, fa exactament 10 anys que vaig néixer. I des de llavors m'he convertit en un símbol d'aquest poble tan bonic que tenim la sort de gaudir tots els que hi vivim, el cuinem i el disfrutem sempre que podem. Deixeu-me que us expliqui la meva història, com va anar tot plegat. Tot va començar molt abans del meu primer ball. L'any 2004, baix a la piscina, en Rubén, sí, ell, va començar a repetir: Capafonts ha de tenir una bèstia, un cap gros, una criatura de festa. I aquella obsessió estimada, persistent, però dolça, va semblar la llavor del que acabaria sent jo. El 2009 la cosa es va posar seriosa. En Raimon, la Mary, la Judit, en Javi, l'Enric i el mateix Rubén es van liar la manta al cap i van posar la directa. Van deixar una capsa a la festa major i la gent hi va anar
anar deixant el que podia, amb pocs recursos, però moltes ganes, i amb l'ajuda de molta gent, vam començar a construir-me amb imaginació i molt d'amor pel poble. Però, clar, això no va anar per ràpid. Això va anar, com us ho diria, a ritme cap a Fontí. Perquè, com tots sabeu, a Capafonts, si l'orquestra ha de començar a les 11, doncs començarà a les 12. Si el pregó es convoca a les 7, tothom sap que serà 2:45. Encara estem esperant el parc infantil promès el 2023. Potser l'any que ve. I enguany van fer una obra al carrer Barceloneta i Ferrangetes que, en teoria, havia d'estar enllestida pel 30 de juny. Però com que aquí el temps passa amb calma, va ser pel 27 de juliol quan la van donar per acabada. Bueno, no del tot. Aquesta festa major us deixarem descansar una miqueta. Però més endavant tornarem a picar piscines, forats i xarcos nous. I si veieu el Sergi o en Xavi voltant pels carrers amb el cap cot, no patiu, no estan tristos, estan buscant foradets. Tot i així, encara ens queda molt per aprendre, perquè a Reus, al carrer Ample, porten 7 mesos de retard amb les obres. Hosti tu, aquests sí que saben fer-ho bé. En fi, doncs com us deia, amb retall de cartró i pot de cola vaig començar a prendre forma. I el 2014 vaig sortir a ballar per primer cop. Això sí, només amb el cap. I el 2015, tatxan, amb roba, faixa i dignitat, em van batejar com cal. Des d'aquell dia he anat sortint any rere any. He tingut retocs, una orella operada, pintura nova i enguany m'han fet un lifting facial rejuvenidor. Se'm nota, no? I sabeu per què? Voleu saber per què tot això? Doncs perquè en Rubén hi és. Perquè el Rubén no és tossut, és insistent amb amor. He ballat en molts llocs, però només aquí, a Capafonts, em sento a casa. He sentit de tot, gralles, tambors, rialles, però també el silenci dels dies tranquils, quan el poble descansa i jo somio amb la propera sortida. Cada cop que em toqueu, em mireu o em feu ballar, el Fontí reneix. I una de les coses que més m'agrada de l'any és el meu dia especial de celebració i sabor, el Fontí Pinxo, una festa digna d'estrella Michelin, on les s'impliquen amb força. Hi ha varietat, gust, ganes i moltíssima dedicació. I és un goig veure com les colles es mouen de parada en parada en una nit d'estiu plena de música, aromes, colors i bon humor. Que no es perdi, continueu participant, perquè això fa poble i caliu. Que la ruta del Fontí Pinxo continuï molts anys més i que cada any per tots els racons de Ferrangetes fins al carrer de les Fonts, l'oloreta dels menjars capafontins, la música, les tapes i el bon humor. I ara deixeu-me acabar amb una cosa que em surt de dins. Deixeu-me provar una cosa, a veure com ens queda, a veure si podeu repetir amb mi. Balla, balla, vida i gresca, que ressonin els tambors. Capafonts està de festa,
cap a fonts, pocs i bons. Pica! Balla, balla, vida i gresca, que ressonin els tambors. Cap a fonts està de festa, cap a fonts, pocs i bons. Balla, balla, vida i gresca, que ressonin els tambors. Cap a fonts està de festa, cap a fonts, pocs i bons. Balla, balla, vida i gresca, que ressonin els tambors. Cap a fonts està de festa, cap a fonts, pocs i bons. Balla, balla, vida i gresca, que ressonin els tambors. Cap a fonts està de festa, cap a fonts, pocs i bons. Balla, vida i gresca, que ressonin els tambors. Cap a fonts està de festa, cap a fonts, pocs i bons. Ara la veu aquí. Sí, que anem al fons. Només em queda dir una cosa. Gràcies a totes i tots. Visca la festa major, visca el Fontí i visca Capafont! Molt bé.